Després de 5 anys, el Castellvell Music Fest ha aconseguit fidelitzar un públic apassionat per la música i la cultura, que s'apunta a les propostes transversals que es fan des de l'Associació Cultural Musical Ars Aurea Sonora, juntament amb el Consistori de la Població. El festival ha arrencat el dissabte amb jazz i ha continuat el diumenge amb el quintet de corda Pòstum de Schubert, que han interpretat peces de Boccherini, Borodin i Schubert. Tots els públics són diferents. O sigui, hi ha gent que ve a tot el festival, hi ha gent que doncs, el jazz li agrada més, hi ha gent que li agrada més la música clàssica, música de cambra, però atreu a tot tipus de públics. I això és el que ens interessa a nosaltres, que el públic que li agrada el jazz també acabi agradant-li la música de cambra o el públic que li agrada doncs, una cosa que li agrada l'altra. Des d'Ars Aurea Sonora defensen que a l'hora de configurar el programa no es basen en les formacions més populars a les xarxes socials, sinó que busquen intèrprets que siguin capaços de transmetre coses més enllà del so musical. Seleccionem músics que el seu principal objectiu és fer bona música i amb professionalitat. Seleccionem els criteris i els grups en base a la seva vocació per la música, perquè una cosa és la música i l'altra és el món de la música. El festival inclou 9 concerts amb l'actuació, entre d'altres, del Cor Liana, de música moderna, de High String Quartet amb cançons de Disney o la nit d'òpera, amb la que es clausurarà diumenge que ve el Castellvell Music Fest.